Els maristes van ser com Dr. Jekyll i Mr. Hyde perquè van fer una primera mitja hora espectacular contra el líder Masnou, però els darrers minuts es van enfonsar de forma increïble, deixant de fer bé tot el que havien cimentat fins llavors. Més enllà de la derrota, la principal preocupació ara és que les males sensacions finals no deixin tocar anímicament un equip que no es pot oblidar. Arribaven baixes, sobretot dins la zona. La confiança va caure en picat i la diferència final no reflecteix la igualtat que hi havia hagut fins llavors. Sensacions molt dolentes al final. És enganyós, eh? Hem fet, jo crec que durant tres quarts, un molt bon partit. Segurament a nivell ofensiu dels millors primers 30 minuts que ha portat la temporada, però encara no sé per què ens hem desfet de la manera que ens hem desfet al final del partit, de l'últim quart. Horrible, un parcial em sembla que de 9-29. Tant pel resultat com per la manera que hem jugat a l'últim quart, crec que bueno, guanyar aquí a la Plana és molt complicat i més per com s'ha donat el partit al llarg dels 40 minuts. Ells ens han trebat molt a través de, bueno, de defenses alternatives, de la zona, el tenir baixes han jugat amb exteriors per dins i això ens ha fet una miqueta trencar els esquemes, tot i que ja ho sabíem prèviament, al final fins que no jugues no saps com sortirà, però molt content perquè hem tret caràcter. Els balonins eren conscients que superar un dels equips més potents de Copa Catalunya podria significar una injecció de confiança i més al pavelló de la Plana, al seu fortí. Els de Javi Espinosa van sortir intensos al darrere, frenant el potencial dels del Maresme i no permetent desplegar el seu joc. L'equip de Pol Serra no va perdre mai la compostura, no va baixar el seu llistó d'intensitat i els badalonins, quan se'ls va acabar la benzina, quan van baixar els percentatges d'encert i de jugar fluid, va ser llavors quan el Masnou va demostrar per què és el líder i va castigar amb un correctiu de 9-29 al darrer període. Per la demà, els més destacats van ser Marc Hermoso amb 17 punts i un Carles Buch que està agafant la forma i el ritme i va acabar amb 15. Pel Masnou, Lorente i Viejo va anotar 17 i Parra i Didac de la Torre, exbalonès, 14. Intentar estar més positius, perquè si no costarà. Llavors, si fem aquest pas endavant tots, confiem al del costat, sobretot a darrere, que ens hem desfet i llavors ells han començat a jugar molt còmode, jo crec que ho podem tirar endavant, si no costarà molt. Ara el més important és recuperar la confiança, ja no ara, nosaltres no venim amb bona dinàmica, estem sent molt irregulars, i avui era un dia que si el trèiem, doncs potser era aquesta dosi que necessitem, que necessita l'equip, no? per deixar-se anar una miqueta. Ens està costant molt veure l'aro amb facilitat, i avui bueno, hem sigut sòlids darrere durant 30 minuts, hem jugat millor, hem trobat millor opcions ofensives, intentar seguir creixent en la línia dels tres primers quarts. Hem estat gairebé tot el partit per davant del líder. El Masnou és un gran equip, té moltes opcions ofensives per fer punts. Caracteritzem també pel nostre ritme, no? Intentem sempre portar un ritme molt alt, amb moltes possessions, jugar un bàsquet molt alegre, no? Que es diu, i bueno, ha sortit cara aquest últim quart, ha sortit, doncs, ha sigut on hi ha hagut la gran diferència i bueno, contents. Perquè anàvem a guanyar-lo, jugàvem a casa, i aquí se'ns han d'escapar menys partits, ja se'ns han escapat dos, i a casa hem de jugar amb una altra actitud i hem de tirar-ho endavant, això entre tots. El dissabte els maristes disputaran un derbi apassionant al pavelló de Casagemes Albert Esteve a un quart de 8 de la tarda. Els que els de Javi Espinosa poden superar la minguella Xavi Grau a la classificació si obtenen la victòria a domicili.